Aquest és un missatge de suport per l'associació Afanya't de Mataró. És una associació de pares que s'ha constituït per defensar el que entenen que són els drets dels seus infants, en aquest cas infants de P3, o sigui nens i nenes de 3 anys, que aquest any per primera vegada hauran de desplaçar-se de vegades una distància superior a 1 quilòmetre per poder ser escolaritzats a la xarxa pública. Jo, des que hem començat a fer els processos, els actes de presentació del procés constituent, doncs ja és la segona vegada que em trobo que en una de les poblacions que anem, l'altra va ser la Selva del Camp, les persones d'aquesta població ens exposen un problema amb l'escolarització dels nens a la xarxa pública i un problema que les persones que constitueixen aquesta associació i que l'exposen consideren que té a veure amb una mala planificació i amb una manca de voluntat política. És com si, des d'aquesta gestió d'allò que és públic en el tema de l'escolarització, no es volgués incentivar l'escola pública i el que es volgués fer és el contrari, afavorir algunes entitats, o bé concertades, o bé doncs, fins i tot escoles privades. I és aquesta manca de voluntat política el que concorda amb els processos que entenem que donen suport i sentit en el procés constituent. No tindria sentit fer un procés constituent, que és un canvi de ruptura, si el que tinguéssim fos només una mala gestió. Tenim també un problema de voluntat política, tenim per tant la necessitat de fer un canvi que vagi més enllà del que serien les línies de continuïtat. No es tracta de tornar només a que aquests nens tinguin l'escola a prop de casa, sinó es tracta de preguntar-se més a fons quin és el sistema que permet que en un moment, com veiem ara, de disminució de recursos, aquests recursos es retallin per als llocs on la població és més sensible, com serien la sanitat o en aquest cas l'escolarització dels nens.